Bon dia i bona hora. En l'última col·laboració del Xarxa de Mat m'acompanyava aquesta composició que vaig crear jo mateix. Hòstia, molt millor, Quan un té una bona idea s'ha de reconèixer. Fa un parell de mesos, ja ho deia en el vídeo, i us avisava que era un mat en 3 jugades, d'acord? No és un prou enigma, d'aquests que heu d'endevinar en quantes jugades és el mat, sinó que ja us avisava que era un mat en 3 jugades, i ve de dir que estic content de com em va sortir, tot i que jo tenia una idea de com volia que fos el mat i sí que m'ha sortit la idea, però se'm m'ha colat una altra variant, d'acord? La solució té 2 variants, jo només volia que en tingués una, però mira, al final les coses surten com surten. Com deia, mat juguen les blanques i fan mat en 3 jugades, i si voleu pausar el vídeo per pensar una mica més mentre vaig a buscar a l'editor del tauler, endavant, que ja el tenim aquí. No. Som-hi. Vegem ara mateix que si li toqués moure les negres seria ofegat, no poden moure enlloc, d'acord? La torre aquesta controla totes aquestes caselles, aquesta torre controla aquesta, aquest peó providencial controla aquesta, i el rei controla aquesta i aquesta. Per tant, té totes les caselles on podria anar controlades per peces blanques. Seria ofegat, però per sort li toca moure les peces blanques. I les blanques tenen unes quantes jugades, d'acord? Qualsevol de torre que es mantingui en aquesta fila o en aquesta columna també seria ofegat. Bé, sempre i quan no la posessis aquí, que et pogués capturar, d'acord? Però si la poses aquí, segueix sent ofegat. Si la poses aquí, segueix fent un ofegat. I amb aquesta igual, si la poses aquí per després fer aquest escaquimat, doncs no et dona temps perquè és ofegat, perquè posant-la aquí, les negres no poden moure. Vale? Si mou aquest peó, també és ofegat. Si mou aquest alfil, també és ofegat. Si mou aquest peó, ja permets que s'escapi per aquí, però si vens aquí amb la torre a defensar, ve aquí, única jugada que té, i portes 1, 2, i ara la tercera jugada ja no li fas escac i mat. No hi ha cap jugada que puguis fer escac i mat. Per tant, per eliminació s'ha de moure el rei, però on el mous? Si el mous aquí, també és ofegat. Per tant, només tens aquesta casella, aquesta o aquesta, no? Tens aquestes 3 caselles. Però, movent-lo a C3, també és ofegat, perquè el rei que controlava aquesta i aquesta, ara segueix controlant aquesta, i aquesta passa a ser controlada per l'alfil. Per tant, el rei C3 també és ofegat. Només queden 2, aquesta i aquesta. Amb el rei E2 li permets venir aquí a D4 i després tens un mat però amb 4 jugades que és escac, única, venir aquí, escac, única, tornar, i escac, la quarta jugada, escac i mat. D'acord? Aquesta casella controlada per l'alfil, escac i tot cobert, La torre defensada pel peó, el peó defensat per la torre, tot cobert, i aquest peó evitant aquesta sortida, i el rei aquesta i aquesta. D'acord? Vale, però estem buscant un mat en 3 jugades, i hem descartat totes les jugades menys una, que és aquesta rei C2, i ara ve quan hi ha les 2 variants que us comentava, hi ha el rei D4 o el rei E4. A mi la que m'agrada més és el rei D4, per tant anem a veure primer el rei E4. Contra el rei E4, les blanques fan aquesta segona jugada, que és escac, d'acord? Un escac amb el rei a descoberta, o sigui, un escac amb l'alfil fent una jugada del rei, que és un descoberta, única casella aquí, i aleshores vens amb la torre i fas l'escac i mat en 3 jugades. M'agrada molt més la solució, i és pel qual vaig crear amb aquesta idea el problema, la solució quan les negres venen directament a D4, que també és un mat en 3, aleshores les blanques fan les mateixes 2 jugades, però amb l'ordre invers. Primer posen la torre aquí, d'acord, per tallar escapatòries. Única jugada de les negres és el rei aquí amenaçant la torre, però ve la jugada de les blanques, que és escac i mat, movent el rei. És escac i mat, movent una peça amb la qual no fas escac, sinó que fas escac amb l'altra peça, amb la que tens aquí darrere, una descoberta. Escac i mat, no pot anar enlloc. I aquesta és la idea amb la qual vaig composar aquest problema. El que passa és que em va sortir que hi havia l'altra variant amb el rei E4, que fas l'ordre invers de jugades, però també està bé. I res més, espero que us hagi agradat, i si us animeu a composar algun problema, de crear alguna composició, no dubteu en enviar-me-la. I això, com sempre, si trobeu interessant el contingut del canal, si us agraden els escacs, si coneixeu gent a la que li pot interessar, doncs compartiu el vídeo, que compartir és viure i viure és estimar.
no, estic farta de sentir parides. Me'n vaig que he quedat. Adeu, adeu.